Bueno, primer lloc, gràcies per organitzar este acte. Crec que és necessari, no?, que puguem parlar en un foro com este d'este debat que tenim damunt la taula. Un poc tinc moltes coses al cap, m'imagino que seré molt caòtic avui perquè estem apurats de temps. Justament avui ens acaba el termini que tenim en el Senat per a presentar esmenes a la llei, aquesta famosa llei, si heu seguit les notícies, de canvi climàtic i transició energètica, no?, que en teoria la llei que hauria de regular és estos reptes que tenim damunt la taula, no? Tots teníem moltes expectatives posades en esta llei, en la primera vegada que se regulava, no?, esta aposta per a canviar de model energètic. Estem parlant de transport, quin tipus de transport volem, quin tipus d'energia volem, quin tipus de resposta li donem al canvi climàtic. Però a molts se li ha quedat un regust d'impotència, no? Dius, ostres, és que podíem fet moltes més coses de les que hem fet. Si en teoria l'estat espanyol serà el país, l'estat que més patirà l'efecte del canvi climàtic, també hauríem de ser més ambiciosos, no?, i no quedar-nos en una cosa de marcar-nos objectius a molt llarg termini, no? Farem tot això, però farem d'ací 20 o 10 o inclús 5 anys coses que són urgents, no? I, com comentàvem, avui estàvem encara fent esmenes del que per a nosaltres hauria de ser aquesta llei. Hem estat treballant en Junta Aragonesista, estem treballant contínuament en ells en les Corts Generals. Abans, quan ells tenien diputat i nosaltres no, ells eren el nostre veu i ara som al revés. Eres nuestro diputado, Carles. Esperem que aquesta col·laboració acabi prontament perquè ells també estiguen en les Corts, no? Però un poc és perquè estem veient que aquesta llei és una llei molt millorable. I és molt complicat parlar d'aquestes coses perquè, clar, nosaltres som els de l'energia renovable, sempre, no? I quan estem dient que volem que tanqui Cofrents, que sabeu, no?, que Cofrents, la central, ha hagut que tancar ja, però el govern ha allargat la seva vida útil, quan nosaltres ja, perquè som vells, en els anys 90 volíem que se tancaren Cofrents, sempre l'alternativa era el solet, no?, era l'energia solar. O sempre quan has volgut fer un dibuixet de reivindicar polítiques verdes, sempre el molinet de vent, la placa solar i aquestes coses que ara pareix que estiguin marcant distància, no? El problema no és que, òbviament, apostem per aquest model, apostem per les energies renovables. El que passa és que això és una cosa ben diferent. La setmana passada parlàvem així del problema de la mat de Morella a Almassora. Així avui han apuntat un altre mat des de Terol fins a Morella. Són grans infraestructures, grans autopistes per les quals passarà l'energia, però no és com una autopista que tenim l'AP7, que qualsevol pot entrar en ella i eixir en ella, no?, pagant fins a fa poc. Són autopistes que veuràs passar l'energia i no pararà al teu territori. La gent diu, és que esteu en contra de tot, ara voleu que tanquen Cofrents? No voleu la mat? No voleu les plaques solars? No voleu els generadors? Diu, no, no estem parlant d'això. Nosaltres, òbviament, la nostra aposta és una aposta de transició energètica, volem les energies eòliques, les solars, però el que volem és un poquet de senderi i d'ordenació. El que no pot ser, perquè això m'ho recorda molt a l'època d'espais, els famosos espais aquells, no?, que venia una empresa, una capital, i te diuen, no, va de ficar-te així un pai, sí, encara que no tingui aigua, te ficaré un camp de golf i t'urbanitzaré per a 30.000 persones. Dic, escolta, que el meu poble té 500 persones, fa, no, dona igual, te ficaré un pai així i o me vens o te ho faré la vida possible perquè al final te tocarà pagar les taxacions i tocarà fugir de ta casa. I el problema no és que això passi en un poble, és que això passa en un poble, en l'altre, en l'altre, en l'altre, en l'altre. El meu poble, per exemple, un poble de 3.000 habitants, un pai de 8 milions, no, de 18 milions de metres quadrats per a ficar 130.000 persones. Dius, és que era un poble ja, però el costat eren 5.000, l'altre costat eren 4.000, i era un poc la conquesta de l'oest, no? No hi havia una ordenació global de quin tipus de territori volíem. Era en plan la bogeria màxima. Ni els propietaris del terreny tenien capacitat per a decidir, ni en última instància moltes vegades ni els ajuntaments. I així estem veient una cosa un poc semblant, no?, del que hauria de ser una aposta clara i ordenada bueno, tens un territori ahí que pots gestionar-lo correctament, tens un terreny municipal que tu pots decidir, mira, en aquesta zona que no tens un cultiu, que no té molta tirada, pues fomentar ubicar els camps, les plaques solars, pots ficar aerogeneradors, allà on tens un polígon industrial, pues aprofita-ho,
I si pots, mira, si te dona per a ficar als generadors, o segur que te donarà per a ficar plaques solars, no? D'aquest model, que hauria de ser un model de creixement en coneixement, no? De produir la teva pròpia energia, de ser autoconsumidor, directament, no? Així són les grans companyies de sempre les que decideixen sobre el teu territori. I són elles les que marquen, no? Esta nova realitat, esta nova conquesta de l'Oest sense control, me recordo que vam estar farà uns 2 anys, vam parlar ja en Rosa, que està així en primera fila, perquè es contaven que en la zona de Monover, una zona de vinya productiva, una zona potent, també de sobte havia aparegut una macroinstal·lació, que com superava els mínims, inclús el govern autonòmic, ja no el municipal, el govern autonòmic no tenia quasi ni competències per a dir si volia o no volia aquest model. Clar, això pareixia un fet aïllat, però és que en 2 anys fins ara això s'ha descontrolat d'una manera bàrbara, no? I no és únicament en el territori, no és únicament l'Albira Lopó. L'Albira Lopó és les Valls d'Aiora, és les comarques de l'interior, inclús comentàvem, no? Per la ràdio estan fent anuncis de que volen posar, si tens terrenos en municipis de la plana ja, en plan, comprant-te els terrenys per a ficar plaques de solar. Clar, dius, bueno, millor això que una nuclear. Sí, en principi sí. El problema és que això és desproporcionat. Són unes instal·lacions, una placa solar segurament no és el mateix, un camp solar no és el mateix que 200 metres de molins. Però el problema és que són te trenquen l'estructura. Per exemple, en Xiva, també és un poble que està a 30 km de València, és pràcticament tot el terme municipal transformat en un gran macroparell solar. Dius, val. Algun model hem de tindre, no? Alguna alternativa hem de tindre, però segurament este no és. Este no és perquè quina capacitat té l'Ajuntament? L'Ajuntament de Bosquerola, per exemple, ha fet ja 2 plenaris, no?, dient que s'oposen a aquestes instal·lacions. Això quin recorregut legal té? Realment tindran capacitat al final per a paralitzar-ho? O al final serà, no, és que la llei és la llei i la llei que tenim t'obliga a que tinguis que acceptar aquest tipus d'instal·lacions per l'interès general. No? És una reflexió d'este, no? Quina capacitat té el govern d'Aragó en dir no, escolteu, que volem paralitzar això i no estem d'acord en este model? Realment molt poquetes, per això nosaltres estem ara intentant avui encara en aquesta llei que està en tramitació, posar algun tipus de condicionants, posar algun tipus d'alternativa. De moment el que estem demanant és que hi hagi una moratòria, una paralització temporal, fins que això s'ordena d'alguna manera. El que no es pot dir és que això sigui una bogeria com la que era actual. Anem a demanar, i això se batrà el divendres, una moratòria per a les MATs, les línies de molt alta tensió, fins a que hi hagi un consens, que ara no existís, entre ajuntaments, entre entitats, entre veïns, i que hi hagi una moratòria a totes aquelles macroinstal·lacions que estan encara, que no estiguin en marxa, no? Si estan en marxa tu no pots fer una mesura retroactiva. Apostem per un model d'autoproducció, perquè si el problema és el de sempre, molta energia verda, en teoria, molta energia renovable, però el consumidor acabarà sent dependent de les grans empreses de sempre. Al final acabaràs pagant la factura al que la pagaves abans, no? Això té un impacte molt gran, és el que comentaven abans els companys, no? On van aquestes instal·lacions? Van en aquelles zones que històricament han estat oblidades per part de les administracions. On van els abocadors? On van les plaques solars? On van els aerogeneradors? Molinet és més complicat perquè hi has d'anar on hi ha vent, òbviament, no vas a ficar en un lloc on hi ha vent. Però sempre ha sigut aquesta política, no, de crear una bretxa territorial. Totes les inversions positives van a un límit, una franja litoral, de 10 km com a molt, i tot l'interior, ja sigui Terol, ja sigui Castelló, ha sigut una zona ofegada econòmicament, que al final, quan ve qualsevol en un pai, baix del braç, en una macroinstal·lació, en una macrogranja, en qualsevol cosa que vingues, en una presó, en el que vulguis, com és la primera vegada en 20, en 30 anys que venen a portar alguna cosa al poble, encara que sigui roïn, pues, també s'entén, no? Dius, bueno, és amb el que passava en els païs, no? Pues, gent que en la vida havia tret rendiment d'una terra seca, de sobte comprar els teus terrenys per X, on tenies que humanament ho acceptaren com a, bueno, a la desesperada. Això també s'ha de trencar, també falta una ordenació del territori, i falta també
començar a pensar les polítiques territorials que tenim, que és, clar, si ho tenim tot, dius, no, és que un poble de 200 habitants, quan li venen un del maletí, diu, anem a salvar-te la vida, és normal també que en alguna mentalitat, equivocadament, ho agarren com si això fos, bueno, el manà, no?, i la salvació per a que el poble no desaparegui. Tenim que canviar moltes dinàmiques, no? I moltes vegades també dius, la reflexió que fem avui, no? I contra això què podem fer, no? Primera, explicar que hi ha un model alternatiu. Que, com diuen els companys, no? Renovable sí, sí però no així, no? Que els pobles, que els governs autonòmics, que les persones tinguin la capacitat de decidir si volen o no volen aquestes dimensions. Comencem per ahí, no? Que la producció no se perdi pel camí. A mi, jo per què vull, si jo sóc el que consumís, si la plana consumís energia, intentem que la plana produïsca energia i que no tingui que vindre de Jabalambre, no? Perquè també se perdrà pel camí. També tindrà un cost, no?, portar-la des de tan lluna així. Si així tenim un territori que l'han fet malbé, posant fàbriques, posant activitat econòmica, òbviament les coses no tan bones també tenen que vindre així, no? Està clar que aquells també has de donar-los una alternativa, però ha de ser dimensionada, perquè això quina ocupació donarà una vegada estiguin els molins posats, una vegada estiguin les plaques posades. El primer dia hi haurà molt de moviment, però després això assenta diners, assenta població al territori. Bé, no, és que en els ports, aquells pobles que tenen molinets estan rebent uns cànons anuals. Dic, ja, a mi el poble sí, però el poble del costat no està rebent cap i està tragant-se l'impacte ambiental que té i la instal·lació. No? No vull fer-lo molt llarg perquè veig que també això serà més interessant, potser intervindre, però un missatge positiu, no? Espais s'han pogut parar, era la destrucció del territori, era una bombolla, no? I això és una bombolla energètica, és el mateix. I el problema de les bombolles és que creixen i rebenten. I quan rebenten les bombolles, què te queden? Tot un empastre, no? Què va passar en espais? Espais, te veus? Fic el temple molt poble perquè és el que tinc més present, no? Urbanitzacions, carrers urbanitzats, els veïns pagant per un solar que no val res com urbanitzable, l'Ajuntament ofegat econòmicament perquè té que posar llum, té que posar neteja i té que posar serveis a una zona que no viu ningú i l'empastre creat allà, no? I així què passarà? Pues segurament el negoci no està. El negoci està ara en construir, no? El que diuen, en moure diners. Abans es movien en el formigó, ara el volen moure en les renovables. I el problema és que quan s'ho petarà, doncs pot deixar molt de mal pel camí. Com s'han parat els païs? S'han parat els païs rebentant la bombolla i mobilitzant la gent. Molts alcaldes van tindre por de perdre les eleccions quan veure que el poble se mobilitzava, no? Jo crec que aquest poder encara el tenim, no? Nosaltres anem a intentar, en la llei, sabem que és molt difícil perquè hem vist que ho han presentat d'urgència perquè no se pugui modificar res, posar aquestes moratòries, és molt difícil que ho accepten. Confiem en com tenim governs sensats en Aragó i en el País Valencià que faran tota la força possible, però crec que la principal força és la mobilització de la gent i que qui estigui dalt veig que com la cadira se li mereix, no? I això, si o fem un ambient crític de que això se pot modificar o serà més complicat, però que així anar, bueno, jo crec que això, que totes les bombolles un moment o altre rebenten, no? I anem a fer que rebenti el més pront possible i a partir d'ahir construir un model sensat, no? Un model que sí que tingui ocupació, que sí que sent de població i que sí que apropi la producció a les persones. I no sé si m'estic enrotllant molt, però...